this love dies. Everything we lost in the way for peace on one in life is something more. We're plagued by purports and trying to get ahead. Van començar la Valeria i jo, que som parella, el 2013 a tocar a casa. Nosaltres ja veníem d'altres grups, de fet jo tinc un altre grup amb el Javi, un grup que es diu Late, i bueno, van començar ella i jo amb aquest projecte de Lois Barks, que preteníem fer una cosa similar a un grup americà, és americà, no? Que es diu Low. Sí, Low, sí. Pero tenían que hacer una cosa similar. Aleshores el Javi va venir amb nosaltres a tocar la bateria. Y desde entonces, muy bien, la verdad, ensayamos los cuatro. Digo los cuatro porque somos nosotros tres y nuestro perro Lulu, que siempre está en los ensayos. Cuando no le gusta alguna canción, se va. A veces a la habitación, entonces decimos, vale, no lo hemos hecho muy bien. You're in Nowhere, bueno, yo creo que fue la primera canción que tuvimos, Lois Barks. Bueno, la escuché yo, tenía un borrador, porque él hace borradores, los graba él solo con el piano, con la voz, y son canciones como de trabajo, digamos. Entonces yo lo escuché y dije, me encanta esta canción. Eso antes de formar el grupo. Y cuando empezamos le dije, tenemos que recuperar esta canción. Entonces empezamos a tocarla y bueno, ya salió porque es que estaba ya todo hecho. Era la base de piano, estaba perfecta para mí. Y ya fuimos agregando un poquito en Javi guitarras, yo viola y quedó, bueno, quedó como habéis escuchado. Thank you.
En principi les cançons les composo jo, tot el que seria la part de la lletra i la part del piano, i posteriorment, bueno, a vegades composo directament també amb guitarra, i després ja les canviem, ja passem al piano, i les veus també les faig jo normalment, algunes veus sí que les fa ja ella, i les guitarres sempre les fa el Javi, sí, ja quan assagem. Es fa una base amb piano, amb guitarra i tal, i després es canvia tot, però sí, normalment. Cadascú fa la seva part, aporta i creix, no, el tema. Sí. La veritat és que hi ha oportunitats de tocar grups que no són professionals, que són amateurs, sí que n'hi ha oportunitats, però també hi ha una gran complicació en el sentit de si on vas a tocar hi ha una ordenança per part de l'Ajuntament que et permeti arribar a tocar fort en un local que no tingui permís per fer concerts, no? Que no tingui una llicència de concerts, que és complicat això també. A vegades també hi ha sales o bars on directament el que volen és que tu, com a grup, paguis per tocar, no? I és molt complicat per la gent que toca, que hi ha, a nivell de Catalunya hi ha una pila de grups amb molta qualitat, moltíssims, que toquen doncs, com nosaltres, en anglès, en català, en castellà, en l'idioma que sigui, que toquen tot tipus d'estils, és a dir, hi ha una quantitat de cultura musical molt gran. Però en canvi costa una mica tocar. Vas a altres països i toquen al carrer, toquen a les terrasses dels bars, no? És complicat. Però sent realistes, la veritat és que això ho fem perquè ens agrada molt i ens ho passem molt, molt bé. I és una cosa que ens omple, pues, de... amb tocar por ahí a llocs. Ens omple. Anar a tocar, assajar nosaltres, anar fent temes nous... No ens plantegem arribar a cap lloc, si arribem a alguna cosa, doncs arribarem, no hi ha cap pretensió, absolutament.
L'important és la música que fem i el bé que ens ho passem. Take Me Down, que és aquesta que ja hem dit que és una cançó que cantem en català, però inicialment es va composar en anglès i tocant l'ukelele. Al final l'ukelele, com jo tampoc el toco gaire bé, doncs em van dir, millor tocar el piano. I la vaig convertir al piano. Al principi em semblava una cançó que ens quedava una mica Disney, una mica massa... Massa almibarada, no? Massa... Una massa sucre, sí, no? I a poc a poc vam anar a modificar-la. La veritat és que és un tema que vam acabar de donar els últims retoques fa dues setmanes. Sí. És un tema molt recent. És una cançó que és curiosa perquè si et fixes a la lletra, doncs és una cançó sobre un assassí. No és una cançó bonica en si, la lletra, no? Però bueno, jo crec que la gent no es fixarà massa. Parece muy sentida cuando la escuchas, pero... Es atormentada, sí, en realidad. Sí, en realitat gairebé totes les nostres lletres són així una mica... Sí, sí, sobre el vacío. I... Tristes, ja ho diem sempre, no? Que fem un folk, sad folk, no? Folk trist. No hi ha res ja per fer, ho saps, i aquest temps s'acabarà del tot. Cada pas que ja han fet, ho sé, mai ens portarà més lluny del lloc on vam perdre la llum. L'escolto dins del cap, em crida, jo pretenc que no hi ha res a fer, faig el que ella em diu, perquè jo ja he perdut, no vull mirar el camí, tancat en passadís de la meva ment. Em fa mal tot el cos, potser calmaré si puc arribar a tu. No miris de fugir, és tard i em cal trobar aquella pau a l'escoltar el teu crit. L'escolto dins del cap, em crida, jo pretenc que no hi ha res a fer, faig el que ella em diu, perquè jo ja he perdut, no vull mirar el camí, tancat en passadís de la meva ment. La fi del món començarà amb un pensament, la fi del món. Començarà amb un pensament, la fi del món. Començar en anglès, perquè jo sempre he composat tots els temes en anglès. En l'altre grup és tot en anglès. Però vaig composar un tema que es diu Dibuixant Camins,
que de fet el tenim al SoundCloud allà penjat, i l'últim que, el que hem tocat avui, Take Me Down, es va composar primer en anglès, per això manté el títol, però després es va passar al català, perquè també musicalment ens agrada molt el català. La veritat és que és més, jo ho trobo més musical que el castellà. Quan vas a veure un musical, per exemple, sempre m'agrada més la versió en català que no pas en castellà, per exemple. És una opinió, però ho trobo més similar al francès, no? més musical. Tenim diferents influències. Tenim influències també en les parts que fem més instrumentals, una mica de rock progressiu, grups com Mono, Mogwai... Sí, Javi aporta sempre una base un poco progressiva, además de que tenemos nosotros cada uno una influencia distinta, digamos. A mí me gusta mucho el rollo cantautor, a Jaime le gusta a lo mejor Rich Sakamoto, que compone solo piano, y Javi también es el más rockero, es el rockero de los tres. Bueno, y la mezcla al final es lo que da Lois Barr, realmente. Sí, sí, sí. Sí. Que parece que no va a casar, pero casa luego. Sharp teeth on top of my travels, yet roving this road as a dream from stone puddles of stories untold. Help me feel that sound, help me feel you in. You're a shadow to me that I echo when I sing. Help me feel that sound, help me feel you in. To the simple little melody, I've seen angels, they were sleeping in gutters, they were standing in backlines, they were jumping from towers, they were calling like seagulls, and nobody heard. Such a beautiful message from such a common bird. We want freedom for ourselves, but looking into each other. We want peace between nations, yet we battle with our lovers. We are blinded by billboards and trying to get ahead, choking on ambition on the rust left inside. Both hunter and hunted, soft tone and sharp teeth. I'm torn from my troubles, yet drawn from this road as a dream from sun puddles, and the stories I'm told. L'infern que ells mereixen, que és aquesta... Aquests títols estan... Sí, ja ho diu el títol, no? Una mica el que, de què va la cançó, que és aquesta que fem amb l'ukelele. I, bueno, és una cançó animadeta, que ens agrada perquè el Javier toca ja el shaker, aquesta mena d'ous
el xilòfon, xilòfon i a més silbando xiula a la vegada, no sé com ho faig jo això, però bueno, però ho faig. I encara que també és molt simple, és així molt animada i per variar una mica també, perquè no sempre hem de tocar temes tan dramàtics, tan melòdics, i alguna vegada volem tocar una cosa més rítmica.